Hola, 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 hola. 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 Saps ser? Ah, estupendo. Meravellós. El meu primer dia aquí al CET va ser un cúmul d'emocions, la veritat. El meu primer dia al CET va ser una mica caòtic. Va ser una mica caòtic. Va ser bastant potent. Va ser molt improvisat, molt raro. Fue bastante diferente a lo que realmente había hecho anteriormente. Estava com una mica impactada doncs, perquè és un centre molt gran. Vaig venir 20 minuts abans, volia ser correcte. El millor plat el tinc clar. Jo vaig participar aquest any al concurs de pastisseria del CET i vaig fer un postre de textures de festucs i gerds i el vaig guanyar. I pitjor, em podria dir també uns quants. 100% un gazpacho, que pensareu que és el més fàcil, que sí, és fàcil, però vam fer el gazpacho a lo grande, per família, i en una olla enorme, i vam començar a posar oli en una garrafa, de la garrafa sencera ens vam passar i allò sabia fatal. Ens va quedar molt malament. Però me'n recordo d'un company que estàvem a l'aula restaurant i estaven els arrossos, jo el vaig estar ajudant i tenia diversos arrossos als focs i un d'ells va posar caldo, se li va assecar tot el caldo i estava l'arròs sec i cremat per sota. Sí que me'n recordo que als principis arrossos, com a tothom, que se t'acaba passant i se't crema una miqueta. Un compañero, estábamos dentro de aula restaurante y había un montón de estrés en un momento dado, donde había un montón de clientes y él tenía una pila de platos y por los nervios del momento pues se le cayeron y rompió todos los platos. Em vaig assabentar que va haver-hi un parmesano reggiano molt suculent de quilo que va desaparèixer. I res, al final va haver-hi una investigació i va ser molt entretingut per tots els companys, bastant divertit, no? No teníem parmesano per fer les elaboracions. Un examen que estàvem fent era com a ordinadors i res, tenia el paper de l'examen i tal qual vaig sortir amb el paper de l'examen, però jo tan tranquil·la, saps? O sigui, no sé què, després vaig mirar i dic, tinc l'examen, el vaig agafar, vaig tirar les escombraries així com supernormal i després també el professor em diu, Gemma, que m'has de tornar l'examen i jo, pues ya no el tengo. Una anécdota fue con el Antón en COCE el año pasado. Estábamos con una compañera y nos dijo que hiciéramos las tortillas. Y pensábamos que estaban hechas y a la hora de girarlas nos cayeron todo al suelo. Y no sabíamos si llorar o reír o de la bronca que nos iba a echar el Antón, però al final se rió i tot. Una anècdota de fa poc. Estava jo a sala servint i havíem de fer un salmó ahumat, fumat. Llavors, amb el ahumador ho vaig posar dins d'una campana, però tenies que engegar, i no vaig posar el tubo de l'ahumador, no el vaig posar dins de la campana i va començar a sortir un muntó de fum al restaurant, que això semblava, no sé, una xemeneia, però va ser una vergonya que vaig passar que no ho tornaré a repetir segur, això. Doncs tinc molt bon record de tots en general. De cocinar siempre será el Antón. De l'Anton, de cuina. De la Gemma Díaz, El Roger Palma, l'Albert Gallardo, El Ricard Gil i l'Òscar Pérez. de l'Arantxa, que ha estat molt pendent de nosaltres. L'Arantxa, la meva tutora. Arantxa. Y luego en Sara diría que Arantxa y Claudio. L'Àlex, que va ser el nostre primer tutor. L'Àlex, el meu tutor, que és una persona que acompanyava molt. I a més tinc un molt bon record que quan vam acabar el curs es va treure el gorro, me'l va assignar i el tinc guardat a casa com a record del primer curs. Un consell que donaria per la gent nova del CET seria bàsicament disfrutar al màxim de tots els professors, perquè són un professorat increïble. És que sigui ell mateix, que s'esforci, que treballi i que es recolzi dels professors que hi ha aquí, que són meravellosos. Que respectis sobretot i que vingui a disfrutar, perquè si fas les coses bé i com et diuen els professors, passes de gegant.